Bon dia! Porto des de les 10 del matí enviant mails sense parar. Vull dir, encara que els meus dies semblin que la hòstia, que tot el dia fent fotos, fent mogudes, estan por ahí, viatjant, evidentment no posaré el blog les 10 hores que em tiro davant l'ordinador fent res, tot i que podria fer-ho, no? Un timelapse aquí, un timelapse d'allà, que de vegades ja ho faig. Però que sapigueu que la feina també és feina. Com que avui no tinc molt clar que ensenyaré el blog, us vaig ensenyar una mica de l'oficina d'Alca Films. Curiositats. Aquests dibuixos, a la Fira del Còmic vam demanar als diferents il·lustradors que ens dediquessin un dibuix a Alca Films. Les vitrines de l'Albert, que com que no li caben la seva col·lecció de càmeres a casa, les porta totes aquí, amb la qual estem encantats. De fet, ja les vaig ensenyar un dia. Les tornaré a ensenyar. Càmeres, càmeres velles... Matrícula d'Andorra, un test que ens van deixar provar per un vídeo. El típic atrezzo que tenim aquí, uns pernils de mentida de l'últim rodatge. Coses, el cotxe teledirigit, el minidrone per practicar, càmeres que ja no fem servir, que estan ultra descatalogades, les òptiques xusta, veus? Marcades, xusta. Aquestes són les que no fem servir mai a la vida. I altres, i les altres no us les ensenyo. Ferros, molts ferros, suport, sliders, més els sliders que no hi són perquè se'ls han portat el Jason a gravar, més trípodes, molts trípodes, cables, bateries, targetes, piles, micròfons de tot tipus, fundes d'aigua, fundes de motxilla, motxilles... I sens dubte, el millor, la localització i les vistes. Estem a l'edifici de l'ACA i tenim penjades tres banderes, la de l'ACA, la d'Andorra i l'altra què és? També de l'Automòbil Club. Supervista. I jaquetes, moltes jaquetes. Perquè mai saps quan has d'anar a gravar la neu o quan has d'anar a gravar algun lloc en fred. Dinar de 5 de la tarda. Coses que té aquest despatx, que si et deixes les claus no pots sortir a l'edifici. Cosa que estic segur que no compleix cap normativa de seguretat del planeta.